que volem és rebutjar, mostrar el nostre rebuig a la sentència aquesta, que un cop més ha sigut un nou atac a la sobirania popular per part del PP, i amb la connivència del Poder Judicial es poden permetre el luxe de fer i desfer les lleis que escollim des del carrer. Que això fa patir moltes famílies, que en aquest moment estaven a punt. 3.260 famílies estaven a punt, havien presentat papers i ja sabien que els tenien, i aquestes ens temem que el mes de maig comencin els desnonaments i es vegin afectades. Mentre estem intentant, per això la urgència d'intentar que la primera llei al Parlament sigui la llei d'habitatge.